A la tercera divisió res canvia per dalt i és que l'Olot i el Cornellà continuen el seu frec a frec. Tots dos van guanyar els seus respectius partits i es mantenen invictes al capdavant de la classificació, separats per només 2 punts i eixamplant diferències amb els seus perseguidors. Sí que hi ha hagut un canvi per sota, ja que el Terrassa va sumar la primera victòria i surt del descens, on ara hi són el Júpiter, el Balaguer i el Palamós, que, atenció, aquesta tarda ha destituït el seu tècnic, Edu Urdiales. 30 anys feia que l'Olot i Figuera no s'enfrontaven en la Lliga i el retrobament va resultar molt amargant pels jugadors de l'Alt Empordà, que van ser un juguet amant del conjunt garrotxí. Al final, el 3-0 reflecteix la superioritat dels homes de Rodri. Anem a pams. El primer gol va arribar com a conseqüència d'aquest penal comès entre els dos centrals del Figueres, Argi i Murga, a Uri Santos. Carlitos no va fallar en el minut 25. La segona part no podia començar pitjor per als visitants. Gol en pròpia porteria del defensa Ferran Grau. Era el minut 64 i en el 78 la cirereta del pastís. El gol de Pagès, després de culminar una jugada personal, en superar per sota el porter del Figueres, Ureña. Es diu Daniel Navarro i va arbitrar el partit entre el Balaguer i el Sant Boià. Al final del partit, els aficionats estaven indignats amb la seva actuació. Ben aviat, al minut 4, gol de Reyes per a l'equip visitant. A partir d'aquest moment van començar les protestes contra el col·legiat. Primer per no xiular penal per aquesta caiguda d'Adrià del Balaguer i després per ensenyar-li la segona groga per protestar i, lògicament, la vermella. Era el minut 73 i en el 90 també va veure la vermella Johnny per fer caure un contrari. La falta la va treure Àlex i va sentenciar el partit. Golejada del Manlleu al Palamós, que encaixa la 6a derrota consecutiva i ja és cuer. La lluna no va fer presagiar res de bo. Primer es va lesionar l'àrbitre Puente Senan, però afortunadament es va recuperar. I després, en les escorrialles de la primera part i amb molt mala sort, Cano del Palamós va marcar en pròpia porta. A la segona part i en el minut 60, Fortet va fer el segon davant la passivitat de la defensa local. El tercer va arribar 10 minuts més tard, el seu autor Manuel Sala en jugada personal. I per tancar la tarda golejadora, Baruc va marcar el quart en el 78. Un golaç, un autèntic golaç. El vent va ser protagonista al Nou Sardenya i va estar a punt de jugar una mala passada a Eloi Mir, el porter de l'Europa, que va reaccionar a temps. A l'altre costat també va tenir feina Pacheco, en un partit dominat pels escapulats, però en què els gols no van arribar fins als últims minuts. Sebri va entrar des de la banqueta per fer un gran llançament de falta al minut 83 i fer al cap de 3 minuts el 2-0. L'Europa encadena 5 jornades sense perdre i el Gavà en fa 4 que no guanya. Pitjor és la ratxa del Júpiter, que ja ha perdut 6 partits de forma consecutiva. Tot i avançar-se amb un gol del Hadji, els grisgrana van veure com el Rubí capgirava el marcador. Kiki va empatar abans del descans. I quan només s'havien jugat 4 minuts de la represa, Criado va fer el 2-1, que ja seria definitiu. El partit entre la Rapitenca i la Muntanyesa va ser el dels penals errats. Teixidor va fallar per l'equip del Montsià, però abans del descans va aparèixer Javi Ramos per marcar així l'1-0. A la segona part, el punt de penal va ser, mai més ben dit, el punt fatídic. Cano va enviar la pilota al travesser. Tot i jugar els últims 10 minuts amb 10 homes, per l'expulsió de Yelamos, la Rapitenca va tornar a marcar mitjançant Javi Ramos. El Vic va superar el Vilafranca en un duel en què l'equilibri de forces es va trencar en l'última mitja hora. Pol Coll va ser l'artífex de la victòria usonenca amb 2 gols en 11 minuts. Llavors els vilafranquins van haver d'estirar les línies i el Vic ho va aprofitar per sentenciar en el temps afegit amb un gol de Bernat. A la 8a ha arribat la vençuda pel Terrassa, que al camp dels Canyars de Castelldefels va sumar la primera victòria de la temporada. Pugui de penal va fer el 0-1. A la segona part va ampliar la diferència a Montero. I de nou des dels 11 metres, Pugui va fer el tercer per als agarencs, que aconsegueixen sortir de la zona de descens.